Hola, amants de l'art. Per què després de la Primera Guerra Mundial s'abandona el radicalisme de l'art no acadèmic de preguerra en favor de formes de representació més convencionals? Són les obres d'orientació clàssica d'aquest període, als anys 20, la prova que els artistes assumiren idees polítiques reaccionàries? Existeix, doncs, un paral·lelisme entre la tendència cap a una pintura naturalista més conservadora i el clima polític més conservador a la França de postguerra? Com es relaciona, doncs, la política amb l'estètica? Per tal de mirar de respondre aquestes preguntes, anem a comparar un seguit d'obres fetes al 1921 i que pertanyen a autors vinculats a moviments avantguardistes diferents, Matisse al fauvisme, Picasso al cubisme, Mondrian al neoplasticisme, Jeanneret al purisme, Severini al futurisme i Picabia al dadaïsme. Es tracta d'autors que varen exposar regularment en galeries comercials i exposicions públiques després de la Primera Guerra Mundial. La seva obra es comprava i venia en subhastes a través de marxants i els crítics les comentaven i debatien en els diaris i revistes d'art. Comparteixen, doncs, el mateix ampli espai cultural i econòmic i es palesa que aquest espai abasta una considerable diversitat d'obres. Com els crítics d'art diferenciaven i classificaven aquesta diversitat? El cubista Fernand Léger reconeix tres grups: subimpressionistes, cubistes i pintors de cap de setmana. Per la seva banda, el cubista André Lhote parlava de quatre categories: academicisme, impressionisme, naturalisme constructiu i cubisme. El crític Maurice Raynal concep només dues categories: realisme, és a dir, interpretació naturalista de les formes observades, i idealisme, composició autònoma nascuda de la imaginació de l'artista. L'únic que tenen en comú aquestes diverses classificacions és que assumeixen una distinció fonamental entre un espai pictòric precubista i un de postcubista. Aquesta distinció esdevingué tòpica després de la guerra, quan va ressorgir a París una àmplia varietat de pintura naturalista. Recordem que s'anomena Escola de París a un grup de pintors que varen treballar al voltant dels anys 20 a París amb un estil informal i naturalista. Anem a veure aquest retorn al naturalisme. Aquest retorn està en relació amb esdeveniments culturals precipitats pels efectes de la guerra de 1914-1918. La Primera Guerra Mundial i la Revolució Russa van afectar molt la resposta dels artistes, encara que sigui difícil precisar de quina manera es codifica aquesta resposta en obres d'art concretes. Mirem de citar algunes repercussions de la Primera Guerra Mundial en el desenvolupament de l'art modern. L'economia parisina de l'art va quedar totalment destruïda. Alguns artistes foren mobilitzats, altres varen morir, altres emigraren i només uns quants romangueren a París com a estrangers. Les exposicions i els salons anuals foren cancel·lats. El marxant Daniel Henry Kahnweiler, figura clau del període de preguerra, li foren segrestades totes les existències i se li va impedir de continuar en el negoci. Segons Kenneth Silva, a Esprit de Corps, es dona una similitud entre la retòrica dels comentaristes polítics de la dreta a França i la retòrica de molts artistes, crítics i teòrics culturals. El conjunt d'idees i termes que sustentaven la idea de la crida a l'ordre i de la reconstrucció a la França de postguerra es va fer ressò en els escrits i afirmacions dels artistes, incorporant-se als estils i temes del seu art.
Es presenta la França de preguerra com una nació caiguda en la decadència moral i espiritual. La guerra, purgant la decadència, permet reconstruir un país disciplinat, fort i organitzat. Aquesta retòrica de la reconstrucció és la que s'expressa en el classicisme pictòric dels anys 20. La tradició clàssica, es deia, era la veritable tradició de la cultura francesa, però la nació havia estat apartada d'ella per influències estrangeres, sobretot d'origen alemany. Així, la retòrica del classicisme era un vehicle per a la transmissió d'una ideologia nacionalista. Segons Bugloch, per contra, les formes i tècniques de pintura més tradicionals, més conservadores, són la conseqüència directa d'una política cultural més autoritària, més conservadora. Aquesta suposició es basa en la idea típica que les formes de radicalisme artístic són, en si, un signe de radicalisme polític. Creiem tanmateix que no es pot donar una resposta general i única. L'art que posseix unes determinades característiques generals no té per què ser l'exponent d'una determinada tendència política. El que podem dir d'una escena de comèdia de l'arte de Severini pot no ser aplicable necessàriament a una pintura de Picasso del mateix tema. És l'estudi particular de cada obra i de cada artista el que ens pot fornir una aproximació adient a la complexa articulació d'estètica i política. Ja des dels primers mesos del 1914, Picasso havia realitzat algun dibuix naturalista dins l'estil cubista sintètic i en una obra, Plat amb galetes, s'adverteix un estrany intent d'oferir una descripció precisa de la textura externa d'una galeta. D'altra banda, Picasso va escandalitzar els seus familiars en emprendre una sèrie d'obres que no només utilitzaven un dibuix normal, que el cubisme mai no havia exclòs per complet, sinó que estaven executades totalment en un estil naturalista acadèmic. Per a alguns, això va ser una absoluta traïció a tot allò pel que el nou art havia lluitat. Els dibuixos esmentats representaven amics que no eren pintors, com per exemple Mac Jacob, Apollinaire, Vollard i més endavant també Diaghilev i l'advocat Selisburg. En certa manera, semblen dibuixos per regalar, ja que, en part, estan molt treballats i acabats. Exhibeixen gran finor i resolució i presenten una extraordinària semblança, lleugerament idealitzada, amb els models. S'ha dit que el seu lineament pur recorda Ingres. En realitat, però, és difícil trobar una influència específica d'Ingres, ja que hi ha línies que Ingres ni tan sols hauria somiat. De fet, aquests retrats no són classicistes en absolut, ja que això hauria suposat un estil grec i marmori molt més regularitzat del que veiem aquí. Són naturalistes, però no persegueixen una unitat d'acabat i un cop acabat el contorn principal, el traç s'esvaeix cap a les vores del paper. El 1915, l'amic de Picasso, Mac Jacob, va decidir batejar-se a Notre-Dame de Sion, recordem que era de família jueva no practicant, i tenir Picasso com a padrí. Les arrels espanyoles de Picasso li atorgaven, deia Max, una religiositat segura, i Picasso va acceptar i li va regalar la Imitació de Crist de Thomas Kempis, amb aquesta dedicatòria, el meu germà Cyprien, Max Jacob, en record del seu baptisme. Aquest dibuix clàssic, que va ser polèmic al seu moment, va significar una tornada de Picasso al retrat després d'un parèntesi dominat per la fotografia, amb unes referències ingressianes. El mateix Jacob va observar amb ironia que el retrat guardava una estranya semblança. Deia, al mateix temps, amb el meu avi, un vell pagès català i la meva mare.
Sobre aquest retrat, Picasso va dir que volia comprovar si encara sabia dibuixar com tothom. Antics fauvistes com Matisse, Blaming o Degen retornaren a estils més conservadors de pintura. I autors que fins ara no havien aconseguit un reconeixement econòmic i de crítica, com per exemple Utrillo, Des de Gonzac, Kiesling o Lorenzen, començaren a atreure l'atenció comercial i de crítica. El lavabo del 1912 de Joan Gris es va vendre per 300 francs al 1924. Majolí de Picasso per 6.500 francs. Una composició de Mondrian per 700 francs. Mentre que Bebedors de Des de Gonzac es va vendre per 100.000 francs al 1925. Observem la diversitat d'obres produïdes al voltant de l'any 20. D'aquest nou naturalisme, on destaca l'amor i respecte per la naturalesa, l'enfocament intuïtiu i sensual basat en el sentiment, l'honestedat, la franquesa i la innocència. Així mateix, l'observació de la naturalesa, el motiu rústec, colors terrosos, gamma tonal fosca, superfície pesada, tot plegat aboquen tot un grup de natures mortes rurals i realistes des de Courbet a Van Gogh. Tenint en compte l'existència de diferències significatives entre aquestes pintures naturalistes, la majoria d'autors varen representar no un present rural, sinó imatges d'un passat clàssic, i van insistir més en temes generals sobre l'existència humana que en termes específics referits a un temps, un lloc o un paisatge, ens preguntem ara quines són les característiques més significatives d'aquestes pintures de temes clàssics i tècniques naturalistes. El tema de la maternitat esdevé un dels més comuns en la representació de la dona, així com imatges de figures femenines vestides sovint amb una simple túnica helènica. La dona es representa de forma primària com a imatge de fertilitat, la portadora d'una nova substància. En Picasso es tracta de figures monumentals vestides amb una túnica clàssica de cotó. En la representació de la figura masculina, Picasso, Gris, Degen, Severini, Metzinger, entre d'altres, la pinten vestida segons la comèdia de l'arte italiana. Però Picasso va seguir pintant en una forma de cubisme sintètic, principalment teles a base de plans complexos i teles realitzades a major escala que el quadre cubista mitjà, i en ells les figures es componen de plans esquemàtics grans i llisos. Un esdeveniment desgraciat va marcar la primera d'aquestes obres, l'Arlequí. El 1915, Eva, amant de Picasso des de feia 3 anys, va morir en un hospital dels afores de París. En una carta als germans Stein, Picasso descriu amb tristesa els llargs viatges en metro per visitar-la i les seves dificultats per treballar, malgrat que, no obstant, deia, he pintat un arlequí que en opinió d'alguns i la meva pròpia és el millor que he fet. En el centre d'aquest arlequí s'hi veu una figura allargada vestida d'arlequí, un personatge del tipus de teatre italià anomenat comèdia de l'arte, identificable pels seus rombes. Al cap i al coll emergeixen de la part superior plana de la disfressa d'arlequí. El caparró rodó és diminut. El coll és molt llarg, però té un sol ull i un somriure molt dentut que surt de la cara i se superposa a la forma blanca que hi ha darrere. Res no és estable en aquesta imatge. A la tela es translueix un ànim decaigut i pesarós. Sobre un fons negre indiferenciat es veuen una sèrie de plans, poc modelats i inclinats de manera convergent,
amb un arlequí semblant a una columna al centre. És una estructura insòlita i arriscada per a una tela i es fonamenta en els contrastos, com es pot veure en la manera com els plànols blancs destaquen sobre el fons negre, l'abstracta aparença de la part inferior esquerra i la manera pictòrica i molt tàctil en què el bloc de la dreta, a la franja central, apareix pintat lliurement i després abandonat, mentre que la resta de la tela presenta un acabat més o menys homogeni. Arlequí és la figura de l'embaucador, un personatge d'identitats múltiples amb què Picasso s'identificava. En el moment de Fontainebleau, aquesta idea exerceix sens dubte un paper en els diferents estils visuals que Picasso utilitza. Entre les obres sintètiques realitzades durant la guerra, la més destacada en diferència és L'home colzat sobre una taula, que data probablement de finals de 1915 i principis de 1916, un període en què encara estava commocionat per la pèrdua de la seva amant i musa Eva Güell. El quadre, que representa la silueta d'un home recolzat sobre una taula, forma part d'una sèrie centrada en el mateix tema, compartint el mateix gran format inusual per a les obres cubistes. Reafirma la seva mida mitjançant una imponent composició, ja que el constitueixen una sèrie d'elements disposats en columnes que, si bé són frontals, accentuen la verticalitat. S'hi pot veure l'interès de l'artista per la ruptura i recomposició de les formes en una arquitectura rigorosa i abstracta, creada per mitjà de plans horitzontals i bandes verticals, així com la transposició de paper colé a un suport pictòric. És, a més, des de l'època hermètica del cubisme analític, l'obra que més es pot interpretar com a totalment abstracta. El puntejat ofereix, per tant, un aspecte més autònom i ja que és una tela que indueix a pensar que la factura té gran importància, sembla fruit d'un treball laboriós i reflexiu, encara que en els plans de color llisos la pintura s'ha estès de manera ràpida i descurada. De fet, aquesta classe de diferències i els continus canvis entre una columna i la següent, ja que mantenen entre si una mena de fictícia relació de profunditat, creen una sensació d'obertura en una tela, d'altra banda, molt tancada a causa de la disposició compacta. Picasso va traslladar a la pintura l'estètica dels papier collé. En aquesta gran composició creada a Roma el 1917, Picasso explota al màxim l'estètica del collage. Les formes geomètriques planes apareixen superposades les unes a les altres, com ho destaquen els retalls de colors blau, gris, blanc i negre i superfícies puntejades. Tot plegat s'assembla a un minuciós retall, animat per uns quants elements més realistes i no exempts d'humor, com el collaret de la dama i el seu nas punxegut. La seva dimensió decorativa, la seva temàtica i la seva monumentalitat es van inspirar, sens dubte, en la seva col·laboració amb els ballets russos de Diaghilev i el disseny dels decorats de Parada, així com pels detallats retalls de Juan Gris. L'elegància de la composició, la puresa de les formes i la precisió dels contorns auguren el retorn a l'ordre, que va començar a finals del 1917. És el que s'observa a la italiana, on, malgrat les formes quadrades, s'hi pot reconèixer la figura global d'una pagesa de la Chiocheria. Al fons es pot veure la referència a una cúpula romana i potser a la bota d'Itàlia. Els anys de la guerra no van ser especialment productius per a Picasso. Naturalment es pot dir el mateix d'altres artistes, inclosos els que, com Picasso, no van combatre. Les dificultats de l'avantguarda es van agreujar amb les incerteses polítiques que van provocar la pèrdua de marxants, clients i galeries. Per exemple, Kahn-Weyler, súbdit alemany, va ser obligat a abandonar París,
A la primavera del 1916, Picasso, que no tenia problemes econòmics, va comprar una casa a Montrouge, barri residencial dels Afores. Allí el va visitar el jove poeta i avantguardista promotor cultural Jean Cocteau, que havia estat vinculat als ballets russos. De fet, havia treballat amb Diaghilev el 1912 i desitjava ara organitzar un ballet modern que dirigiria el propi Diaghilev, amb música d'Eric Satie, llibret del mateix Cocteau i decorats de Picasso. Fou el que ja hem estudiat Parada. Es pot dir que Picasso va sortir perjudicat del contacte amb el ballet. Sempre s'ha presentat com un fet natural que Picasso, amb el seu gust per les arts interpretatives, en la seva forma més popular, col·laborés en un espectacle teatral. Aquesta idea, però, revela una incomprensió elemental de la naturalesa de l'art modern i el període il·lustratiu del circ havia quedat enrere ja feia 12 anys. Tot i això, diverses circumstàncies, la guerra, la marxa de Braque, la impossibilitat de mantenir el cubisme a un alt nivell, es van unir per debilitar l'impuls de Picasso a la progressió artística. Va començar a treballar en decorats de ballet amb determinació, tant aliè a les crítiques d'altres artistes com quan van denunciar el naturalisme dels seus retrats. Fou quina fos l'experiència de col·laborar amb la gent del teatre, el taló de Parat no té res a veure amb el ballet. No mostra el mateix escenari, ni els mateixos personatges, ni el mateix to. És nostàlgic, mentre que el ballet pretenia ser insolent. Semblava reproduir una sentimental visió de Picasso del que podia ser la vida dels actors, i en aquest sentit es retrotrau al període rosa. Tot i això, l'estil no s'assembla gens al de 1904. És neutre naturalisme teatral, encotillat per les referències a la convenció teatral i massa gran per contemplar-se en conjunt. L'evolució final del cubisme sintètic entre l'Arlequí del 1915 i els músics amb màscares del 1921, evolució de la qual Braque va preferir abstenir-se, es va veure menys cavada pel component teatral. Músics amb màscares, és a dir, els tres músics, tot i ser una excel·lent pintura, revela que allò teatral s'havia imposat a la confecció real, factual i literal d'una tela de grans dimensions. Després del cubisme, Picasso va utilitzar sempre el teatre com una mena de refugi. Mentre va durar la relació de Picasso amb el teatre, des dels últims anys de la guerra fins a mitjans de la dècada dels 20, va viatjar molt més del que era natural, que normalment passava els hiverns a París i els estius al sud mediterrani. Després de la temporada de París, Diaghilev va portar la companyia a Madrid i Barcelona. Picasso va anar amb ells, sens dubte seguint a Olga. En aquesta època trobem moltes teles sobre ballarines, pierrots i personatges semblants i molt sentimentalisme en ells. De tant en tant, segons sembla, Picasso va intentar corregir aquesta tendència. N'és un exemple el pierrot del MoMA de Nova York. Originalment, va ser un dibuix sobri, delicat i nostàlgic. Després es va convertir en un altre dibuix més acabat, gairebé igual que el retrat de Vollard, però en un estil molt més acadèmic. Després va ser traslladat a una tela i finalment Picasso el va enlletgir notablement mitjançant estridents colors. Cridaners verds al costat de desagradables marrons, la cara malva amb ulleres oliades. Aquesta tela la va acabar en tornar a París el 1918. Va tornar acompanyat d'Olga mentre la resta de la companyia partia cap a Sud-amèrica per tal de prosseguir la seva gira. Van contraure matrimoni, primer pel civil i posteriorment sota el ritu ortodox, a la catedral d'Alexandre Nevski de París el 12 de juliol del 1918. I van llogar un ampli pis
a l'elegant Rue de la Boétie. Va adquirir criats, un xofer, i va començar a moure's en diferents cercles socials, sens dubte per influència d'Olga. Les trobades caòtiques que Picasso va tenir amb els seus amics artistes es van transformar gradualment en recepcions formals. La imatge que Picasso tenia d'ell mateix també va canviar, i això es va reflectir en l'estil més convencional que va adoptar el seu art i en la manera en què va fer servir conscientment les tradicions artístiques i va deixar de ser provocador. Apollinaire va morir a la tardor del 18. Braque, ferit, va tornar del front el 1917 i va desaprovar la frívola forma de vida de Picasso, els seus ostentosos smokings, les nits d'estrena al teatre i probablement també desaprovava el seu art d'aquells moments. Aquell mateix any, quan el ballet rus va visitar Londres, Picasso i Olga s'hi van traslladar. Es van allotjar a l'hotel Savoy i van ser afalagats pels membres del grup de Bloomsbury, grup que reunia un cert nombre d'artistes i d'intel·lectuals britànics, entre ells Virginia Woolf, Roger Fry i l'economista John Maynard Keynes. Durant la seva estada a Londres, Picasso va crear l'escenografia d'un altre ballet, El sombrero de tres picos, i de fet va continuar col·laborant amb Diaghilev d'una manera o altra els 4 o 5 anys següents. Simultàniament, es va prestar de bona gana a dissenyar frontispicis per a llibres de poesia que sovint incloïen un retrat de l'autor. Els retrats d'Arlequí del 1917 i de Pierrot del 18, que Picasso va executar en aquesta època, pateixen la influència de les escenografies que acabava de fer pel ballet Parat. A ella es deu l'opció estilística de representar de la manera tradicional la màscara de Pierrot. El pathos d'aquesta obra és el mateix que animava les malenconioses figures dels saltimbanquis. Com ells, la màscara francesa és representada aquí sense energia, fatigada i desorientada. Té la mirada perduda al buit i el cap lleugerament inclinat. La severitat del rostre contrasta amb la riquesa i la premurosa execució de les elegants estovalles que ocupa la part dreta de la composició. La greca de dibuix vegetal que decora la paret del darrere recorda molt la del cafè parisenc que va albergar Arlequí i la seva companya al principi de l'època blava. La nostàlgia i la malenconia que es respiren en aquestes obres no es deuen només a l'actitud de Pierrot. Pel que sembla, el mateix Picasso s'identificava amb aquesta figura sense morada, que vaga sempre d'una terra a una altra. Si mirem ara el retrat d'Olga asseguda en una butaca, realitzat a la primavera del 1918 a París, veiem que reflecteix l'impacte dels viatges de Picasso a Itàlia i les seves visites al Museu del Louvre. Inspirat per l'antiguitat, Picasso retrata Olga amb un toc grec, amb línies geomètriques i una postura serena. La peça es va fer a partir d'una fotografia de la casa de la parella a la Rue de la Boétie a París. Però Picasso va més enllà de la representació física. Busca l'essència d'Olga, separant-la físicament de l'espectador, però connectant-la emocionalment. Juntament amb la butaca, sembla surar en un espai inexistent, cosa que afegeix una capa de complexitat emocional a l'obra. El quadre reflecteix el retorn a l'ordre, que va marcar l'art de la postguerra, caracteritzat per colors càlids, cossos rodons i cares serenes. L'ús de colors vius i l'atenció meticulosa als detalls revelen una nova elegància en l'art de Picasso. Cada element, des del vestit transparent fins a la butaca adornada, contribueix a un equilibri visual únic. Aquest retrat no és només un testimoni del mestratge tècnic de Picasso. És una peça clau per entendre la complexitat de les relacions personals i la capacitat única per traduir emocions a pinzellades. I entrem ara a l'època antiga, del 1919 al 1923.
Les circumstàncies de la guerra havien creat a França una certa prevenció contra els estrangers. Resultava escandalós que mentre els joves francesos es feien matar a les trinxeres, els estrangers es donessin bona vida a París. D'altra banda, va haver d'escoltar com a les broncs de parada la gent els cridava com a insult «cels botxes, porcs alemanys». Calia tranquil·litzar l'opinió. Possiblement per això, Picasso fou prudent, legalitzar el seu matrimoni amb Olga i abandonar el cubisme a fi d'interessar-se pel tranquil i tranquil·litzador classicisme conegut directament a Itàlia. Fou la seva època antiga. Després de viatjar per Itàlia, de veure els museus de Florència i de Roma, de rebre l'impacte dels murals de Pompeia, emprengué amb fúria la recerca pròpia de la seva època antiga. Els personatges hi emplenen gairebé totalment el camp visual i no deixen lloc al fons. Els caps són enormes o donen la sensació d'enormes. Són massissos i estàtics en llur manca d'expressió. Tenen caràcter assenyaladament escultòric i accentuen tòpics del classicisme com la cara ovalada, el nas grec, és a dir, continu des del front, i les parpelles pesants. Nus o amb draperies vagament antigues, que no arriben a ser ni peplos ni túnica, sinó només draperies. Les cabelleres ondulades i espesses. Els braços, les mans, els peus, enormes i gràvids. Les poses, immòbils. El tema de la figura de dona sola, el de les dues dones enllaçades, el de mare i fill, resumeixen el programa d'aquest període, que pot ser llegit amb ulls per Picassos per a descobrir-hi la mena de trampa del caràcter artificiós, com petrificat, d'uns personatges convertits com a estàtues de guix. Abandonat l'escandalitzador cubisme, abandonada la mofa intel·ligent, Picasso tingué l'habilitat de convertir el conformisme en creativitat. A París, els anys de postguerra es van caracteritzar per una tornada a les formes clàssiques. Ho veiem en moltes àrees, no només en l'art. Picasso es va mostrar receptiu al tarannà dels temps i, naturalment, el seu propi classicisme va servir d'inspiració als altres. En part, els temes clàssics que pintava responien, pel que sembla, a cert tipus de cultura mediterrània i, per a ell, aquesta era, sens dubte, molt més important que la imatge de la ciutat com a nucli vital del classicisme modern que va inspirar tants altres artistes de l'època. Considerant que passava bona part del seu temps a la Costa Blava, a Biarritz, el 1918, a Saint-Raphaël, el 1919, i Juan Le Pen, el 1920, resulta comprensible que el seu classicisme fou més rural que urbà. En anys posteriors, diria de la costa mediterrània. És estrany. A París no dibuixo mai faunes, centaures o herois mítics. Sempre semblen viure per aquesta part. Per a la seva primera estada estival a la Costa Blava, en acabar la guerra el 1919, Picasso va triar Saint-Raphaël. Va agafar una habitació en un hotel davant del mar. On sigui que fos, buscava sempre llocs lluminosos on pogués treballar. En aquesta habitació va pintar moltes teles, sobretot natureses mortes davant de la finestra, banyant els objectes i el quadre d'una llum clara i violenta. Com va fer Matisse, la finestra esdevingué un fons perfecte, obert a l'exterior. La taula, plena d'objectes de copa, ram de flors, guitarra i ampolla, del 1919, no està en aquesta composició davant una finestra oberta. Mentre que Natura morta davant la finestra a Saint-Raphaël estenyeix d'una llum blanca i abastadora similar a la utilitzada pels surrealistes, en aquest cas és el color el que preval. Els objectes de colors brillants i forts emulen la tècnica del collage. Sembla com si el ram de flors s'hagués realitzat en un altre moment i sobre un altre suport i després s'hagués enganxat a la tela.
La superfície del quadre és tractada amb rigidesa i sense profunditat. Tot sembla aplanat en primer pla, a diferència d'altres obres d'aquesta època on, per primer cop, un fons realista dona profunditat a la composició. Tornant al retorn al naturalisme, els detalls locals, la simplicitat rústega i la franquesa de Dese Gonzac són reemplaçats per referències a la història de l'art, cites de fonts clàssiques, alegories i una barreja d'erudició i de sofisticació. Si per a uns el naturalisme serveix per a invocar els valors de la naturalesa, uns altres el fan servir per a fer una reflexió sobre la cultura. La qüestió, però, se'ns complica si tenim present que alguns pintors classicistes varen seguir treballant en estils clarament cubistes. Doncs bé, aquest és el cas de Picasso. Així, amb els Camperols dormint del 1919, que fa la impressió d'haver sorgit del rotund neoclassicisme figuratiu d'Ingres, deixava que el públic hi veiés una pintura figurativa. Aquesta tela és la més potent de les petites pintures eròtiques de colors brillants. Els ritmes inquiets i irregulars, traçats pels contorns de les extremitats tumescents i els draps arrugats, equivalen a un gràfic de les relacions amoroses que s'acaben de produir, mentre que el cap tirat enrere i el pit descobert de la dona confirmen la seva ascendència menàdica. Els cossos madurs, enclavats en els cultius madurs, implicaven algun ritu arcaic de fertilitat. La pintura està curosament planificada i controlada, i en aquest sentit, una obra d'art apol·lini, i té una part d'erudites al·lusions a la tradició clàssica, a l'antiguitat, a les escultures frontals del Partenó, o bé al Renaixement, a les figures massives i tenses de Miquel Àngel, i al classicisme modernista, les escenes arcàdiques tardanes de Paul Cézanne. L'ambient és reflexiu i serè, a meitat de camí entre una ambientació mediterrània i una escena teatral, i hi trobem un color ric i diversificat i una línia ondulant i airosa. Aquesta sensual migdiada, a més, comença a anticipar l'estil colossalista i grandiloquent de personatges sòlids i monumentals que poblaran la seva obra al llarg de la dècada següent. Es tracta d'una creació singular duta a terme a París entre finals d'estiu i començaments de tardor del primer any en pau que vivia el continent europeu després de despertar del llarg i espantós període que va ser la Primera Guerra Mundial. Per a Picasso, el començament del 1919 li va portar un obsequi. Al febrer, Jean Cocteau va publicar la seva Oda a Picasso. Des del punt de vista de la crítica, en els mesos següents, dos escriptors, André Lhote i Blaise Cendrars, van opinar en sengles articles, el primer publicat al març i el segon al maig, que el cubisme estava definitivament mort. Tot i això, Picasso, immune a les idees alienes, va seguir pintant obres d'estil cubista sintètic. I va ser llavors quan Joan Miró va visitar el seu compatriota al seu estudi i aquest li va comprar una obra. El rapte i un altre dibuix de tema similar, Nesso i Deianira, tema que Picasso va extreure de la lectura d'Ovidi, semblen derivar-se l'un de l'escultura amb relleu dels frontons i l'altre de l'autèntica escultura tridimensional d'origen antic. Però les imatges més declaradament escultòriques són molt més originals. Les va produir a l'any següent, quan, després del naixement del seu fill Pablo, el 4 de febrer del 1921, Olga i Picasso es van instal·lar a una vila de Fontainebleau. Aquestes dones monumentals tenen nombrosos antecedents, a banda de la pintura renaixentista i els frescos de Pompeia que Picasso va veure el 1917, podrien esmentar les cariàtides del Louvre i certes figures de Renoir. Tradicionalment,
Es parla de classicisme en relació amb les obres executades per Picasso entre 1920 i 1923. Les temàtiques i la manera de representar els subjectes protagonistes són evidents referències al món antic, que l'artista va estudiar durant la seva estada romana. Les dones seminues, de les que veiem de vegades un pit, els perfils grecs i les túniques que les cobreixen. El classicisme que guia Picasso en l'execució d'aquestes obres es rellegeix amb una mirada cubista que el desarrela del món a què pertany per reinterpretar-lo. Tot és enorme, exagerat i monumental. La dona asseguda del 1920 és en realitat un gegant bo, de mans i peus desproporcionats que surten d'una túnica tan rígida que sembla marbre. Els colors i els jocs de llum i ombra serveixen a Picasso per manipular el cos de la dona, donant-li aquest aspecte inflat i rígid en què sembla estar congelada. Tot això, però, no treu a la figura una elegància i una feminitat en el gest i la mirada. La mà recolzada a la cara, on tamborina suaument, i les cames creuades recorden una vegada més els delicats moviments dels personatges d'Ingres. L'actitud pensativa i el colze clavat a la túnica recorda, per contra, el cèlebre gravat Malenconia de Dürer. La dona asseguda és una evolució del retrat d'Olga de 1917, del qual Picasso elimina els elements realistes com la butaca i el vestit d'Olga per arribar a la simplificació formal que només s'assoleix a l'escultura dels anys 30. El 1921, com ja hem dit, Picasso va passar l'estiu a Fontainebleau. La seva dona Olga acabava de donar a llum al seu fill Pablo. Per tant, vol establir-se en pau, a prop d'un bosc, i descansar en aquesta ciutat que es troba a una hora de París. En aquella època, Fontainebleau tenia una forta presència de la comunitat russa. Per tant, és un argument més que fa que Olga vulgui anar-hi i quedar-s'hi. A partir de l'1 de juliol de 1921, tots tres es van instal·lar al seu gran xalet situat al Boulevard Leclerc número 33, llogat per a la temporada d'estiu. Llavors Picasso va gaudir dissenyant l'interior i l'exterior de la propietat i va establir el seu taller al garatge. A la recerca d'inspiració, va anar al Château de Fontainebleau i, més precisament, a la Salle du Jeu de Pomme, que aleshores va acollir una exposició anomenada Dibuixos del segle XVI, on es presentaven obres de la col·lecció privada del ric mecenes Jean Masson. Aquesta col·lecció estava formada, en part, per obres creades per pintors, dissenyadors i escultors del Renaixement força famosos, com Primaticcio, Rosso Fiorentino i Niccolò dell'Abate. Picasso va descobrir llavors una iconografia neoclàssica que el va inspirar en la seva recerca. Un gravat del segle XVI va cridar especialment la seva atenció, el de La nimfa de Fontainebleau, que representa una dona asseguda a terra envoltada de dos gossos. Es recolza en una àmfora de la qual s'escapa l'aigua. Aleshores, el pintor va fer els primers esbossos de la seva estada sobre els quals hi ha la silueta d'una dona asseguda sobre una roca que porta un pot d'on brolla aigua i rega un gos. En els seus primers dibuixos, els personatges femenins s'assemblen. Siluetes generoses i nues, cares rodones, cabells ondulats o arrissats. Aquestes característiques físiques coincideixen amb les de les dues protagonistes del quadre Dues dones corrent per la platja. Picasso passejava regularment pels terrenys del castell de Fontainebleau. Sovint observava una font instal·lada allí per Napoleó III un segle abans i que era utilitzada per les dones que venien a buscar aigua per a les seves cases. Aquesta font el va inspirar llavors a compondre determinats dibuixos amb àmfores
vestits amb roba antiga com a subjectes, etc. De nou, les similituds físiques recorden al quadre dues dones corrent a la platja, sobretot els seus vestits drapejats, els tirants dels quals deixen veure un pit. Però Picasso, en plena època antiga, va produir obres totalment dissonants amb ella, com Els tres músics o Els amants. Aquell estiu del 1921, a Fontainebleau, estant de vacances amb la seva esposa Olga i el seu fill Pablo, Picasso va pintar dues versions dels tres músics. L'una al Museu d'Art Modern de Nova York, l'altra al Museu de Filadèlfia. Són composicions que recorden les darreres conseqüències del cubisme, com de patchwork. Semblen fetes de papers retallats i enganxats de color llis. La de Nova York, tres figures emmascarades que són un clarinetista, que és un pierrot de circ, amb un barret punxegut blanc, una màscara d'ulls negre, un cos blau i blanc i pantalons blancs. Les seves petites mans marrons són desproporcionades amb la resta del seu cos. Al centre es presenta un arlequí amb un vestit de rombes ataronjats i daurats que toca amb moviments enèrgics una guitarra. La seva màscara blava forma part d'una forma més gran que cobreix gran part de Pierrot i està rematada per un barret negre i rodó. A la part dreta s'observa un monjo que té un nas quadrat amb una barba filosa, sosté una partitura i porta un hàbit negre amb caputxa. I amagat sota la taula, un gos estirat. De manera subtil, sota les figures dels personatges, s'insinua la presència d'aquest gos amb prou feines perceptible. El seu cap s'ubica aproximadament al centre esquerre de la tela, mentre que les potes davanteres, una posterior i part de la cua, són visibles entre les cames d'Arlequí i Pierrot. A la de Filadèlfia, l'Arlequí fa de violinista. El Pierrot toca la flauta o el clarinet i llegeix la partitura i el monjo polsa un instrument amb tecles. La lleugeresa d'aquestes figures, semblants a un pallasso, es contrarresta amb la paleta fosca de la pintura que dona un aire de melanconia a l'escena. Totes dues estan estretament lligades als guaixos sobre motius de la comèdia de l'arte de l'estiu anterior. Pierrot és una figura que Picasso sovint tracta com un substitut d'ell mateix i alhora és l'alter ego francès de la màscara napolitana per excel·lència, Pulcinella. Recordem que Picasso va fer els decorats i vestits per al ballet Pulcinella, que es va estrenar a l'Òpera de París el 15 de maig de 1920 amb música de Stravinsky, basat en una obra de teatre del segle XVIII entorn del personatge Pulcinella, originari de la comèdia de l'arte. El ballarí Leonid Massin va crear el llibret i la coreografia. L'obra va ser encarregada per Sergei Diaghilev. La passió pel teatre que l'artista va sentir tota la seva vida el va portar durant el viatge a Itàlia i sobretot a l'etapa napolitana a descobrir la comèdia de l'arte. Aquest profund interès va influir sempre en els temes i assumptes del seu art. Picasso, a tres músics, representa, doncs, el tema de la comèdia de l'arte, de la tradició del teatre popular italià, però d'una forma explícitament cubista. Elimina el modelat, la perspectiva i les figures esquemàtiques es situen en un espai poc profund de superfícies de color pla, aparentment sobreposades o en intersecció. A l'espai hi ha tres figures darrere d'una taula. Sobre la taula hi ha bodegons, que Picasso va identificar com una pipa, un paquet de tabac i una bossa. És un exemple de cubisme sintètic que combina les tècniques d'oli i collage i que, probablement, simbolitza figures significatives a la vida del pintor. Guillem Apollinaire i Marc Jacob, tots dos poetes i íntims amics del malagueny, i el mateix Picasso en el centre disfressat d'Arlequí. La pintura, doncs, té una cara capritxosa personificada pel gos gairebé invisible.
El seu cap està a la meitat de la tela de l'esquerra, un dels diversos marrons subtils, i també podem distingir les potes davanteres, una pota posterior i una cua alegre que apareix entre les cames d'Arlequí. En general, però, el fons ombrívol i la gran mida de l'obra fan que els músics siguin un trio solemne, fins i tot majestuós. Hi ha, però, una altra hipòtesi que associa persones concretes amb músics. Fa referència a tres compositors amb els quals Picasso va col·laborar per al teatre. Es tracta d'Erik Satie, Manuel de Falla i Igor Stravinsky. El 1920, Picasso va crear escenografies i vestuari, com hem dit, pel ballet Pulcinella d'Stravinsky. El mecenes Diaghilev havia demanat una decoració abstracta a diferència del ballet Parad de 1917. A més, segons algunes interpretacions, el quadre hauria estat una mena d'obra de dol per a Picasso que va haver d'abandonar la seva vida bohèmia després del seu matrimoni amb Olga Koklova el 1918. La disposició de les peces en forma de trencaclosques resumeix l'estil cubista sintètic. Els plans de colors sense ombres recorden les formes de paper retallades i enganxades amb les quals va començar l'estil. Aquestes formes superposades assoleixen la seva màxima complexitat a l'epicentre de la pintura, que coincideix amb el punt més lluminós de la paleta. Això genera una atmosfera fosca que enmarca un nucli resplendent i lluminós. A diferència de la perspectiva espacial, tots els músics estan representats en color sòlid, sense dimensió de profunditat. La taula del davant es mostra des de dalt. Les vores laterals no són paral·leles, sinó que es desvien. Les figures no figuratives, desglossades en formes geomètriques, tenen contorns clars i estan pintades en tons de negre, blanc brut, blau, vermell i groc. Les parets i el terra estan pintats en diferents tons de marró. Les enormes dimensions del quadre donen a aquestes tres figures una solemnitat no gaire diferent de les tres dones a la font. La composició intricada s'insereix en l'estil del cubisme sintètic. Les planes formes acolorides es disposen de manera simple i regular i cada color, cada forma, es converteix en un ideograma, un signe que remet a la realitat externa al quadre. Com a la comèdia de l'arte, aquesta obra es tenyeix d'una ironia subtil, evident sobretot en la manera de tractar les mans, que atenua l'hieratisme de les figures. Si comparem aquests tres músics amb mare i fill, també del 1921, comprovarem que Picasso duia a terme investigacions simultànies d'estils dispars i que no permeten interpretar els canvis com a processos de regressió de l'avantguarda al classicisme. Per a Picasso, però, tota la història de l'art es declinava en un present del qual n'anava escollint el seu gust. Tres dones a la font és una de les imatges enormes que representen tres dones reunides al voltant d'una estructura rocosa o una font. Va arribar a aquesta versió final fent moltes pintures i dibuixos preparatoris on va traslladar les dones en diferents posicions. Després, torna a aquesta versió final on el focus és el joc de mans al centre de la pintura. Es poden trobar moltes semblances entre aquest quadre i el grup de figures presents a Pastors d'Arcàdia de Poussin i, sobretot, als antics baix relleus funeraris grecs. Tot i que els cossos han estat exageradament engrandits, aquestes tres dones s'assemblen a les que animen l'auster seguici del fris del Partenó, pel nas grec, els cabells trenats i les vestidures, els plecs de les quals recorden les canonades de les columnes hel·lèniques. Les tres figures resulten immòbils, de pedra, igual que les túniques que les envolten. Picasso també aquesta vegada es proposa aplicar a la pintura fórmules i tècniques escultòriques, però no només en la semblança amb els baix relleus, que es percepen el contrast entre el fons pla i informe i les figures en relleu
en primer pla, sinó també en la manera de representar les tres dones, que més semblen esculpides amb el color que no pas pintades. Les dones s'assemblen a estàtues gregues o romanes antigues amb túniques prisades, sense mànigues, de color blanc grisenc, que cauen fins als turmells. La seva pell està pintada amb tons de préssec terrosos i el seu cabell és marró fosc. Els seus trets facials són escultòrics, amb nas rectes, ulls amb parpelles pesades i boques petites. Junts, els seus cossos construeixen la forma d'una piràmide. Picasso ha donat a cadascuna de les dones cossos i extremitats gruixudes i arrodonides perquè semblin sòlides, pesades i monumentals. Omplen gairebé tota la tela. A part dels seus vestits grisos, la paleta de colors és majoritàriament càlida, dominada per la pell de préssec de les dones, així com els taronges i marrons que conformen el fons rocós pintat de manera tosca. Picasso utilitza línies gruixudes i fosques per perfilar moltes de les formes i trets representats. Al centre de la tela, un petit raig d'aigua raja en una gerra de fang. Les tres dones s'asseuen i s'inclinen al seu voltant. Emergeixen de l'escena rocosa com escultures gegantines en relleu. Els seus forts perfils cisellats i els seus contorns escultòrics exagerats, que recorden els estils hel·lenístics tardans o provincials de l'època dels successors d'Alexandre el Gran. A la part esquerra del quadre s'aixeca la primera dona, amb el seu cos omplint la tela de dalt a baix. Amb els ulls foscos sota les celles gruixudes, porta una expressió facial neutra. El seu cabell ondulat està estirat cap enrere. El seu vestit gris penja solt. La corretja de la seva espatlla dreta ha caigut, deixant al descobert el seu pit dret. El seu braç i el genoll esquerre estan doblegats, recolzats contra blocs pesats que sobresurten del paisatge rocós. La seva mà dreta penja als seus costats i una petita gerra de terrissa penja del seu dit índex gairebé raspallant-li el genoll doblegat. El seu peu dret nu, amb els seus dits aproximadament definits, està fermament plantat a terra. La seva mirada s'inclina cap a la dreta i no està clar si mira a la distància o a la dona asseguda a prop. Passem ara a la segona dona, que es troba a la part superior central del quadre. Ella inclina la part superior del cos sobre una roca que utilitza com a suport per al colze esquerre. Recolza la galta sobre el dors dels dits doblegats. Els seus cabells foscos són llargs i sols i li cauen per l'esquena. Com la primera dona, el seu vestit llisca per l'espatlla per revelar el seu pit dret. Mira cap avall, el palmell de la mà dreta cap amunt, cada dit gruixut clarament definit. Un fluix raig d'aigua, suggerit per línies negres pintades, baixa cap a la gerra de fang al centre de la tela. La gerra és gairebé idèntica a la que sosté la primera dona, però fa aproximadament el doble de la seva mida i està pintada en un to més fosc de marró vermellós. La tercera dona s'asseu sobre un graó rocós, gira el cos i el cap cap a la dreta per enfrontar-se a les altres dues dones. Té els cabells pentinats cap amunt i cap enrere, de manera que es veu de perfil la seva cara amb el nas rectangular triangular. El seu braç esquerre descansa a la falda i el seu braç dret s'estén per agafar el mànec de la gerra que recull l'aigua sota la font. El seu vestit arriba fins als turmells i està cenyit a la cintura. Els seus plecs segueixen la corba de les cames assegudes i la tela, per definició, a mesura que s'estira per cobrir la seva cama dreta, estesa casualment. Els peus, de color rosa préssec, estan aproximadament esbossats, semblant a blocs sense acabar. La seva representació de dones vestides amb túnica reunides al voltant d'una font d'aigua cita motius representats tradicionalment a l'antiguitat grecorromana i a la pintura acadèmica francesa.
Tanmateix, la versió de Picasso altera aquests models clàssics amb cossos rígids, desarticulats, caps semblants a maniquins i cares semblants a una màscara. Observem i comparem ara aquestes tres dones amb els tres músics. En què podia haver estat pensant Picasso en concebre i realitzar pràcticament i simultàniament dues obres d'art d'estils tan diferents, amb temes tan diferents, a una escala tan gran? Va ser capaç de treballar en diferents models i estils alhora. Era, com reconeixen alguns comissaris, estil agnòstic. Les pintures no són tan diferents com poden semblar a primera vista. Ambdues contenen tres figures que omplen en gran part l'espai de la tela i mentre que els músics s'enfronten a l'espectador més directament que les dones, hi ha nombrosos anàlegs geomètrics entre les dues obres. Les posicions dels braços de les figures, a la dreta i a l'esquerra, i les formes de la cama columnar en ambdós teles. No podem pensar només en oposats binaris, com ara masculí i femení, clar i fosc o actiu i passiu. Observem les dues obres com si es tractés d'un únic projecte. Picasso s'havia casat 3 anys abans. El seu primer fill, Pablo, va néixer a principis de 1921. Les antinòmies de masculí i femení i el producte de la seva unió li semblen molt present durant aquest període. Les dones representades amb línies suaus s'obren a la mirada de l'espectador, mentre que els homes, alineats amb arestes afilades, porten màscares i són defensats per una taula. Les dones tenen gravetat i pes, mentre que els homes són pallassos, dispersos i desarticulats. Sembla com si Picasso estigués pensant de manera obsessiva, si no profundament, en què aporten homes i dones respectivament al món. Les dones, per a l'artista, són materials i fan coses materials, com els fills. Els homes, o alguns homes, són artistes i processen aquest material en noves formes, incloses formes abstractes i sons nous. Una sèrie de figures de mare i fill, fetes al mateix estiu del 1921, és tan o més interessant que la comparativa que acabem de fer. L'anomenada maternitat del 10 de juliol de 1921 és un espectacle magnífic, grotesc, inquietant i emocionant. Representa a Pablo, ara sobrenaturalment gran, bressolat per la seva mare, que té una mà dreta molt gran i una mà esquerra que s'ha fet monstruosa. Aquesta és una d'una sèrie de pintures sobre Olga i Pablo en què sembla decidit a fer que la maternitat sigui atractiva i repugnant alhora. Si mirem de prop el braç esquerre i el costat esquerre de la cara d'Olga, tots dos profundament a l'ombra, ens adonem que no és l'Olga en absolut, sinó el mateix Picasso. El braç té musculatura masculina i el costat esquerre de la cara de Picasso amb el seu distintiu cabell dividit ara s'ha fusionat amb el d'Olga. La radiografia suggereix que l'artista havia tornat a aquesta pintura després de la seva concepció inicial i va fer canvi substancial en aquestes àrees. En tot cas, un cop es veuen les figures masculines i femenines fusionades a l'obra tal com hi ha ara, és impossible desviar-les. El rostre de la dona es fon en el seu perfil esquerre amb el rostre d'un home, òbviament el pare, que apareix una mica darrere seu, lleugerament ombrejat i el braç esquerre del qual és el que, en realitat, completa l'abraçada al nen amb una mà encara més gruixuda que la de la mare. En efecte, s'aprecien dos caps junts, però formen alhora un sol i mateix rostre que mira de manera embadalida el nadó. La resta del cos de la mare és el d'ella i ja no s'aprecia el de l'home, formant així una unitat corporal, una mateixa carn. S'insinua la unió íntima de tots dos a la comuna i única maternitat que acull i protegeix el nen. En aquest període,
neixen quadres monumentals com aquest, la lectura de la carta del 1921. El quadre representa dues figures masculines que van vestits amb roba de ciutat. S'asseuen un al costat de l'altre amb una actitud familiar i se'ls pot veure llegint una carta junts. Una de les figures ha col·locat el braç sobre l'espatlla de l'altra i aquesta proximitat fa pensar en una estreta relació entre ambdues figures. Aquest retrat s'ha relacionat amb la pròpia amistat de Picasso amb l'escriptor Apollinaire, que va morir el 1918, i, per tant, es pot considerar un homenatge pòstum de Picasso. S'ha interpretat també com a homoeròtic i un monument aclaparador a la intimitat. Picasso, com sabem, era criticat pels artistes cubistes pel seu retorn al classicisme i per barrejar classicisme i cubisme. Picasso, en aquesta època, estava gaudint d'un èxit financer fenomenal, calculant-se els seus guanys en 1,5 milions de francs anuals. Pot ser una altra raó per no fer cas a les crítiques que li feien. Un altre quadre amb figura monumental és la Gran Banyista, una figura asseguda que, com hem vist, és un tema repetit en l'obra de Picasso. Està realitzat en l'estil classicitzant i monumental de tres dones a la font i de dona asseguda del 1920. I representa un nu femení monumental assegut. El seient sobre el qual reposa l'enorme cos està cobert per un gran drap de duresa i rigidesa marmòries. Aquest drap treu profunditat al seient que, més que ser un lloc de descans còmode, esdevé una llosa de pedra. La monumental figura, de formes i membres gegantins, sembla relliscar sobre la cama esquerra cap a l'espectador. La idea per a l'execució d'aquesta obra va néixer durant la visita de Picasso al British Museum, on va prestar especial atenció a l'estatuària grega. Aquesta figura, amb les seves proporcions escultòriques massives i draperies, recorda els cànons de l'antiguitat alhora que els exagera. Sembla que aquí hi ha diverses fonts. A més de l'antiguitat greca i romana, Picasso s'ha dirigit als mestres del passat i, en particular, a Ingres i a Renoir. Seguint el seu exemple, va experimentar amb un estrany estil de classicisme que incluïa cossos distorsionats i cares sòlides i pesades. El que veiem, de fet, amb l'aparició d'aquests grans banyistes en l'obra de Picasso és la reconstrucció d'una antiguitat clàssica, transcendida i idealitzada. Com en obres anteriors, també aquí Picasso sembla inspirar-se o ser influït per obres que pertanyen a altres èpoques històriques. Però una altra font important va estimular l'artista en aquest i altres treballs: la banyista asseguda en un jardí de Renoir, que Picasso va comprar a Rosenberg el 1920. El cos opulent i massís de la dona de Renoir guarda una relació directa amb les monumentals proporcions d'aquesta. Va ser Olga Picasso qui va decidir passar l'estiu del 1922 a Dinard, a la Bretanya, un poble costaner molt de moda a principis del segle XX, un elegant balneari a la costa bretona, a 6 hores de París en cotxe, que es va convertir en el bressol d'un nou art de viure, el turisme dels anys 20. El clima allà seria més favorable al seu fill Pablo, aleshores d'un any i mig. Olga preferia anar a la vora del canal de la Mànega, on l'aire és més vigoritzant. Dinard era aleshores una ciutat marinera de moda reconeguda pels seus establiments esportius i terapèutics. A causa del seu microclima, especialment suau, s'hi acollien aristòcrates rics per venir a gaudir de diferents activitats. S'hi practicaven banys, camps de golf, tennis i altres activitats d'oci en un ambient de repòs i de mundanitat. Hi van arribar el 15 de juliol i, inicialment, es van allotjar a l'hotel de Terrasse, Boulevard de l'Eclisse. No obstant això, van voler canviar ràpidament d'ubicació i, a la setmana següent, van trucar a una immobiliària local
que els ajudà a trobar una vila per llogar, la vila Beauregard, a l'avinguda George V, amb vistes a l'abadia de Prieuré, i hi van romandre fins a mitjans de setembre. Tres estius hi varen passar a dinar. A més del 1922, el 1928 van llogar la vila Le Roche davant de la platja de Saint-Enogat i finalment l'any 1929. Aquest canvi de lloc i d'atmosfera té un impacte real en l'obra del pintor. Efectivament, bellesa, tranquil·litat, optimisme es noten en les obres que va crear aquell estiu. Els tons càlids es col·loquen en zones planes de les teles o fulls de paper i els temes prenen formes figuratives. La bellesa és el centre de la seva recerca, especialment la de les dones, els cossos de les quals es descobreixen a la platja que freqüenta diàriament. A Picasso li agrada acompanyar el seu fill Pablo a les onades i s'inspira en els diferents esquemes que presencia. Durant la seva primera estada, va pintar més d'una trentena de quadres de banyistes, les formes abstractes dels quals van ser per a l'època una revolució. Va ser aquell estiu del 1922 quan va pintar dues dones corrent a la platja, que podria evocar una escena mediterrània, però el tractament del fons fa pensar que el pintor es troba en una costa on el blau del cel es veu pertorbat regularment per l'arribada de petits núvols. Jugant amb la llum del sol, aquests núvols lleugers i dispersos testimonien subtilment la presència de Picasso en una regió de França, on és costum viure les quatre estacions en un mateix dia. Retrata dues dones corrent alegrement per la platja, els cossos voluptuosos i gestos exagerats de les quals transmeten una sensació d'energia i de llibertat que potser cal interpretar com dues mènades corrent els cabells al vent enfollides vora el mar. Grans matrones mamelludes de membres inflats monstruosament, carns d'un color rosa obscè sota les seves túniques deixades anar, corren amb una frenètica agitació dels seus membres. En aquesta obra es basen diferents fonts d'inspiració, de Primaticcio a Rosso, passant per antics baixos relleus, l'artista recorda la seva estada a Fontainebleau l'estiu anterior, que va obrir un immens camp de possibilitats, sobretot en el tractament dels seus temes, principalment femenins. En aquest quadre, Picasso pinta dues dones, el moviment corporal de les quals admet atributs estilístics clàssics i evoca notablement les mènades de Dionís, un tipus d'antigues nimfes que ballen en trànsit representades en nombrosos baixos relleus antics del segle V abans de la nostra era. De fet, els cossos estan doblegats cap enrere amb un trencament al coll. La roba antiga revela un pit. La dansa es fusiona amb una cursa. La dona que va compartir la vida del pintor en aquesta època sabem que és Olga, ballarina dels ballets russos. Els gestos de les dues dones semblen, doncs, subtilment inspirats en els assajos i entrenaments diaris de la seva dona. Picasso també s'inspira en un moviment pictòric, el manierisme. Aquest darrer va néixer a França a l'escola de Fontainebleau a mitjan segle XVI. Picasso desproporciona així els seus dos personatges allargant-ne el coll, engrandint alguns dels seus membres, encongint el cap, ignorant les regles de la perspectiva. Com Pontormo o Bronzino, pintors eminentment manieristes, Picasso va escombrar els còdics acadèmics de la pintura del seu temps i va afavorir l'expressivitat més que l'harmonia o la perfecció en la representació. És una obra formada per les anomenades línies serpentines en forma de S, gestos, moviment. Les extremitats dels dos personatges són extremadament desproporcionats, donant una aparença irreal a aquesta escena. Tot i el format molt reduït d'aquest quadre, Picasso aconsegueix donar una sensació de gegantisme a l'escena. La lleugeresa brilla a través dels moviments de les dues dones aquí representades. Picasso
Respon a un trauma generalitzat degut a la Gran Guerra, representant dones amb cossos monumentals, fèrtils, lliures i ballants. A més, a nivell més personal, l'artista està encantat amb la seva nova vida com a pare. Per tant, crea aquí un autèntic himne a l'alegria de viure redescoberta. El quadre va ser un autèntic èxit i Picasso va rebre l'encàrrec del taló d'escenari del ballet rus Le Train Bleu l'any 1924, la coreografia del qual va ser proporcionada per Diaghilev, el text escrit per Jean Cocteau i les disfresses per Coco Chanel. Contemporània de Le Corbusier, que desenvolupava una arquitectura inspirada en les regles d'or de l'arquitectura antiga, Picasso va acabar la flauta de Pan l'estiu del 1923, passat a Antibes amb Olga i el seu fill Pablo. Nombrosos dibuixos i esbossos a l'oli, alguns datats al 1920 i 21, mostren l'evolució del projecte que inicialment preveia la inclusió de banyistes de tots dos sexes en l'obra. Les figures masculines podrien simbolitzar tant pescadors contemporanis com Ulisses, pastors de les bucòliques de l'antic poeta Virgili que canten els seus poemes amb la flauta de Pan, o com a joves moderns amb banyadors blancs. El lleuger vaivé en la postura del personatge de l'esquerra és típic del llenguatge clàssic. Coneguda com a contraposto, li confereix un caràcter atemporal. Massissos, immòbils, tots dos apareixen extremadament concentrats, un en el seu instrument i l'altre mirant lluny amb una expressió melancoliosa. Va tornar sobre el tema el 1922-23, amb algunes modificacions. Picasso va pensar en un grup mitològic de quatre figures, dos amants, potser Venus i Mart, observat per un amoret i acompanyat per les notes d'un flautista situats vora el mar o a l'interior. Però Picasso va acabar per fer una obra molt més solemne i monumental. Per la radiografia del quadre, Daniel Girodi ha pogut verificar que es van fer les quatre figures pensades en la fase preparatòria i després es va recobrir per deixar lloc només als dos joves. Les conseqüències d'aquesta operació són evidents, com es pot veure a les nombroses esquerdes que han fet fallida en la capa pictòrica. Es pensa que el primer projecte de cuny mitològic era una al·legoria del caprici estiuent de Picasso per Sara, la dona del pintor americà Gerard Murphy. No obstant, l'assumpte devia semblar massa artificial per mereixer una aparença tan al·legòrica. Els dos joves són a la vora del mar, un mar llis i tranquil, probablement al Mediterrani, sota el sol del migdia, ja que no hi ha ombres a banda de la cama del músic. L'escenografia està composta per blocs de pedra que, com al teatre, donen il·lusió de profunditat. Els personatges no es comuniquen. El músic està concentrat en el seu instrument, mentre que l'altre, deposat, estàtic i una mica estudiat, mira cap a un punt aliè a nosaltres, absort en els seus pensaments. Senzillesa, grandiositat i equilibri caracteritzen aquesta obra estranya i enigmàtica, el veritable significat de la qual encara se'ns escapa. Durant els seus viatges per Roma, Nàpols i Pompeia, Picasso va trobar inspiració per a la tornada a una figuració més naturalista i per a la recuperació d'un estil classicitzant. A Picasso, però, el descobriment dels antics no té res a veure amb la retòrica de la tornada a l'ordre, sinó més aviat amb un acostament original al dibuix d'Ingres. El pintor català Jacint Salvador és retratat diverses vegades per Picasso amb el vestit d'Arlequí que Jean Cocteau va deixar a l'estudi de la Rue Schlosser el 1916. El quadre demostra que es presta evident atenció a un llenguatge tan neoclàssic com sigui possible. La tècnica utilitzada a l'obra, pel que sembla inacabada, per obtenir llums i ombres perfectes sobre un cos ben proporcionat,
tendeix a fer precedir a l'aplicació del color un dibuix ben organitzat. El cos i el vestit estan dibuixats minuciosament, mentre que el cap és perfeccionat amb el color aplicat en una fina trama. Està pintat amb tremp, mètode tradicional de la pintura italiana abans de la pintura a l'oli. El 1923, Picasso va pintar 4 retrats d'un arlequí assegut. Al llarg de la seva carrera, va plasmar de manera recurrent contingut autobiogràfic a través de la figura d'arlequí. Aquest personatge, present a la seva obra des del 1901 fins als seus últims anys, encarna per a Picasso la seva pròpia solitud i fragilitat. En aquesta tela, Picasso porta la metàfora a nous horitzons en integrar un retrat real a la figura d'Arlequí. En aquest cas, el rostre del personatge pren la forma del pintor català Jacint Salvadó, un amic de l'artista vestit amb una disfressa que pertanyia a Picasso. Un gest que no només afegeix capes a la identitat d'Arlequí, sinó que també connecta simbòlicament Picasso amb altres artistes com Degas, que també va retratar Salvador amb la mateixa roba. Combina un estil gràfic similar al gravat amb rombes realçat per colors pàl·lids evocant el període rosa de l'artista. És com si l'objectiu primordial fos buidar la pintura de qualsevol referència específica al món modern i invocar la faceta de l'art connectada amb la tradició i la continuïtat. En relació a aquest arlequí assegut, val a dir que el 1967 Picasso va donar al Kunstmuseum de Basilea 4 de les seves pròpies obres. Ho va fer en reconeixement a l'esforç mostrat per part dels ciutadans del cantó suís per mantenir a la seva col·lecció dues obres que des del 1947 es trobaven al museu en qualitat de dipòsits i que havien de ser retirades, els dos germans de 1906 i Arlequí assegut del 1923. Les autoritats suïsses havien ofert un crèdit extraordinari per, sumat a una quantitat que s'havia d'obtenir del sector privat, cobrir l'operació. Es va fer un referèndum per confirmar o revocar el crèdit extraordinari i el resultat va ser favorable a l'adquisició dels dos quadres per part de la ciutat. Els ciutadans van organitzar una subscripció pública per completar el preu. Va ser aquest compromís civil el que va commoure Picasso i el que el va portar a contribuir amb la donació personal. Els amants sintetitza molts aspectes d'aquesta època antiga o període clàssic de Picasso, tenint present que seguirà realitzant obres d'estètica cubista. Ja s'ha dit que després de la Primera Guerra Mundial es va produir a molts nivells un cert retorn a l'ordre. La premsa va fer que el cubisme sonés destructiu i inherentment alemany, i això va provocar una reacció contra els excessos i les originalitats violentes de moviments d'abans de la guerra, com ara el cubisme, l'expressionisme i el primitivisme. Picasso, a més, va visitar Pompeia i els museus d'art clàssic de Nàpols i Roma durant el seu viatge a Itàlia el 1917 i el que va veure va afectar el seu art. Aquesta visita a Itàlia i després el seu matrimoni amb la ballarina russa Olga Koklova, que pertanyia a una classe social d'elit, van proporcionar a Picasso l'estímul immediat per pintar temes clàssics amb tècniques clàssiques. Els amants retrata una relació, un tema molt clàssic, mostrant una parella jove abraçada. És una pintura a l'oli feta sobre lli. L'ús del lli, en comptes d'altres materials, dona a la pintura un aspecte més suau i refinat. Les seves dimensions mostren que és força gran. La simetria de la composició produeix una forma equilibrada que mostra regularitat i harmonia. Picasso utilitza línies suaus, contínues en aquesta pintura, i posa un lleuger èmfasi en els contorns, creant una harmonia fluida amb l'ús de pinzellades suaus. Utilitza colors brillants, com ara el vermell,
el blau i el groc, tots tres colors primaris. La parella té el mateix color de cabell castany, que és molt realista, però el seu color de pell és un blanc grisenc que els dona un aspecte escultòric. Els colors utilitzats també estan desaturats, gairebé com en una pintura al fresc tradicional, i milloren el realisme de la pintura. Crea una harmonia anàloga posant el color blau al costat del verd, el verd al costat del groc i el vermell al costat del morat. El contrast principal de la pintura és entre el vermell i el groc en la roba de l'home i la dona, contrast ubicat en el centre de la pintura. Dota el quadre d'una il·lusió de profunditat col·locant la finestra del fons més amunt del quadre i pintant la parella amb colors brillants. La cortina i la finestra del fons fan semblar que es troben en una casa. L'home del quadre sembla una mica més petit que la dona, ja que l'abraça pel darrere i, per tant, està darrere d'ella. Això, de nou, dona a la pintura un efecte tridimensional i, per tant, un aspecte més realista. Els amants de Picasso explora la dinàmica del festeig. S'abracen mentre els seus ulls miren a un altre lloc. S'abracen. Però hi ha tensió a l'escena causada per les zones planes de colors vius només delineades amb línies negres agosarades. L'home i la dona estan pintats amb colors i línies semblants. La seva pell és blanca de cotó, els cabells, com hem dit, marró xocolata, i els seus nas grecs són forts i rectes. Els seus llavis són petits i gairebé impliquen una conversa sense dir-se res. El tocat verd fluid de la dona, la túnica blanca i la faldilla groga no són clarament la moda de París del 1923, i el vestit vermell corall de l'home tampoc encaixaria en el món modern de Picasso. Les figures semblen, doncs, més la Florència del segle XVI. Per tant, Picasso està transportant l'espectador a un temps i un lloc diferents, la Itàlia renaixentista que inspira imatges de passió i de sensualitat, és a dir, el lloc perfecte per a una parella misteriosa i amorosa. L'actitud masclista extrema de Picasso no es nota en aquest quadre, on predomina una atmosfera tendra i vulnerable. L'espectador és testimoni d'un moment de festeig. L'espatlla i la cintura de la dona s'inclinen cap amunt d'esquerra a dreta i el cos de l'home s'inclina cap avall d'esquerra a dreta. Els seus cossos s'oposen. Les seves postures corporals oposades creen contrast i equilibri, afegint energia i interès a una escena tranquil·la. És un retorn a les tècniques pintòriques més tradicionals amb uns cossos no fracturats, una perspectiva única i un únic moment en el temps. Però no torna a l'estil Beaux-Arts de París del segle XIX. Està reinventant el neoclassicisme a través d'una lent postcubista.